No, la veritat és que no ha sigut un passeig ni molt menys. L'Agustí ha estat tota la cursa a 30 segons darrere i ha fet que hagués de patir molt per arribar a l'última baixada amb opcions, no? Ha sigut una cursa bastant ràpida. La primera pujada hem pogut anar al nostre ritme, però a partir d'allà hem estat un duel amb l'Agustí fins a l'última pujadeta i l'última baixada. Jo crec que, a veure, l'Olla de Núria és una cursa que és un 10-10, no? Primer pel lloc, que una cursa que tingui 0 metres d'asfalt, que sigui tot per muntanya, tot en terreny tècnic, i després tot el tram de cresta realment és impressionant. Estàs més de 10 quilòmetres corrent per una cresta i això no ho trobes a cap altre lloc. I a part, l'organització i sobretot l'ambient és impressionant. A part de fer gama, no trobes aquest ambient a cap lloc. Guanyar Kilian és molt difícil ara mateix, tindria que tindre algun imprevist perquè està molt fort, és jove i a sobre està cada any va a més. Jo estic mantenint i avui he fet una carrera molt bona, estic supercontent d'haver quedat darrere d'ell perquè realment és molt difícil. I amb el nivell que hi havia aquest any i el recorregut i bueno, estava molt conscienciat de que tenia que fer una carrera més conservadora i m'ha donat resultat i he pogut córrer fort tota la cursa. La veritat és que aquesta, bueno, és curta en distància, però és molt dura perquè es fa tota per sobre de 2.000 metres, 2.500, i té 1.700 de desnivell. Després, una similar serà la del Perics, però és una cursa de pujar i baixar. I aquesta, la diferència està que puges a 2.900 i després fas 15 quilòmetres guanyant desnivell amb tobogans i es fa molt dura. La veritat que l'any passat ho vaig passar molt malament i aquest any estava conscienciat de com era el recorregut, ho he preparat una mica millor i m'ha anat millor. L'organització, un 10, l'any passat ja ho va ser, la primera edició, i aquest any pues, s'han superat i hi ha molt ambient. La veritat que és una de les curses catalanes que té més animació, més gent per la muntanya distribuïda i animant, i bueno, és tot un plaer. Enfrentarse a un rival como Kilian, Agustín y todos los que estaban detrás, yo creo que he hecho un muy buen, he tenido un buen rendimiento hoy. Y después del una carrera tan difícil que es desde la primera parte, yo creo que es para estar contento. Un saludo para todos los organizadores, desde el último hasta los directores, han organizado una carrera fantástica. Yo creo que eso que hace venir otros corredores de otros países, porque pues es un ambiente muy agradable, la organización perfecta, el marcaje. Todo a tiempo, yo creo que no se le puede pedir más en la organización. Es un saludo y felicitaciones a ellos. En general estic molt contenta perquè bueno, no estic acostumada a fer curses així que de tanta estona de durada i tenia una mica de por, pensava potser a les 2 hores ja se m'haurà acabat l'energia, però bueno, no, he aguantat bastant bé. Menys a la baixada aquí al final he patit una mica, però bueno, he pogut aguantar que no m'atrapés la segona. L'organització, vull dir, a mi m'han acollit molt bé, m'han convidat aquí a dormir i tot això i bueno, estic molt agraïda, vaja. I si puc, tornaré, perquè m'ha agradat molt. El que pretén o les intencions o la voluntat de Vall de Núria és ser-hi i mirar de fer els esforços possibles conjuntament, en aquest cas, amb el Centre Excursionista de Vic per poder tirar endavant aquesta, bueno, aquesta competició amb aquest èxit que sembla ser que ha tingut, no?